Hola, em dic Jordi Paulí, soc professor de saxòfon. Us vull parlar de la respiració. La respiració ha de ser de diafragma. Hem d'agafar l'aire per la part baixa de la panxa. El que inflarem és la panxa, però en realitat el que està al darrere de la panxa són els pulmons, la part baixa dels pulmons, que és la part que té més capacitat per agafar oxigen. Hem d'inflar la panxa i expulsar l'aire molt suaument. Aquest concepte és bàsic. Dosificació. Hem de dosificar l'aire. L'aire que agafem l'expulsem de diafragma. El concepte columna d'aire és el fil d'aire que expulsem, que ha de ser, com diu la paraula, columna, regular, estable i uniforme. Aquest aire que nosaltres tenim dins l'expulsarem uniformement, això és el que diem columna d'aire, i l'hem de dosificar. Això és el principi bàsic per poder tocar bé el saxòfon. Gràcies per escoltar-me.